Nou ensurt al Bages i Artés, segon incendi en 4 dies el que ha patit aquest municipi bagenc. La ràpida actuació dels efectius d'emergència va fer que en poca estona aquest nou foc que es va declarar ahir al migdia a Artés quedés controlat. Concretament, el foc va començar pels vols de 1:45, a tan sols 1 quilòmetre del perímetre del greu incendi que va patir Artés aquest cap de setmana i que va calcinar quasi 400 hectàrees en la seva gran majoria de massa forestal d'Artés, Santa Maria d'Oló, però també Avinyó. Va començar molt a prop de la carretera B431, concretament en el quilòmetre 41 d'aquesta carretera que uneix Artés i Calders, on hi ha l'urbanització de Vista Pirineu. Uns veïns que van rebre ordres de confinament pel fum i per la proximitat d'aquest foc, però que no van ser evacuats. En un incendi on hi van treballar 6 dotacions terrestres dels bombers de la Generalitat i 2 mitjans aeris, a més dels agents rurals i també les ADFs. Pels vols a les 3 de la tarda, el foc ja estava estabilitzat i es va donar per controlat cap a 7:45 del vespre. Segons els agents rurals, s'han cremat 1,8 hectàrees de vegetació, 1,5 de forestals i 0,3 d'agrícoles. Aquest segon foc, en només 4 dies del declarat aquest cap de setmana al municipi, ha posat en guàrdia els habitants d'Artés i també voltants per la por que hagin estat provocats. De moment, les causes d'aquests 2 incendis s'estan encara investigant.